de trayecto. Concretamente de electrificación. Sí, la full de Sí, las son las dos. correctamente. Bueno. Destinació Martorell. Propera parada Torre del Baró. Correspondència amb línies 3 i 4 de Rodalies i metro. Tren con destino Martorell. Próxima parada Torre del Baró. Correspondencia con líneas 3 y 4 de cercanía y metro. Martorell. Propera parada Montcada Bifurcació. Correspondència amb línies 3 i 4 de Rodalies. Tren con destino Martorell. Próxima parada Montcada Bifurcació.
Correspondencia con líneas 3 y 4 de cercanía. Montcada i Reixac, Manresa. Correspondència amb línia 4 de Rodalies. Pròxima parada, Montcada i Reixac, Manresa. Correspondencia con línea 4 de cercanía. Montcada i Reixac, Santa Maria. Correspondència amb línia 4 de Rodalies. Pròxima parada, Montcada i Reixac, Santa Maria. Correspondencia con línea 4 de cercanía. Cerdanyola del Vallès. Correspondència amb línia 4 de Rodalies. Pròxima parada, Cerdanyola del Vallès. Correspondencia con línea 4 de cercanía. Cerdanyola Universitat. Pròxima parada, Cerdanyola Universitat. Parada, Sant Cugat. Pròxima parada, Sant Cugat.